Nova edició 105 Confidencial amb Estrella Damm aquí a l'antiga fàbrica. Amb Lídia Guevara, avui 45 minuts d'acústic, gràcies a RAC 105 i Estrella Damm. Som-hi! Clara nunca fue la mejor, nunca dijo te quiero, nadie le enseñó su camino, no fue nunca fácil, pero no se rindió. Què tal? Contenta d'estar aquí a la fàbrica Estrella Damm perquè és un lloc que m'agrada i que RAC 105 estigui darrere, doncs encara millor. Memòria d'elefante. Sí, és el títol del disc i, bueno, de fet és un títol que tenia pensat des de fa temps perquè sempre he dit que per les coses emocionalment importants de la meva vida o les coses que m'han marcat tinc una memòria privilegiada com la dels elefants i me'n recordo de tot i com el meu disc és com un àlbum de cançons on explico capítols de la meva vida, crec que és un títol adient. Diuen que els elefants porten bona sort i a mi m'està portant bona sort. La vida no te quiso sonreír, Clara. Lídia Guevara, gratis. Cervesa, riure, disfrutar. Molt íntim, molt intens i bueno, una gran experiència. Ha vingut la pena. Excelente, lindísima la voz de Lidia. Quina seria la teva cançó? Ningú com tu. Jo? Com tu, com tu.